Us volem explicar la importància d'un bon menjar. No n'hi ha prou de cuinar, cal saber-se cuidar. Abans d'anar a dinar les mans t'has de rentar i els aliments crus que vulguis menjar. Tallar petits bocins, mastegar bé els aliments i fer servir sempre bé tots els coberts. No parlar amb la boca plena i gaudir d'un bon ambient seran sempre bons consells. Rentar-se bé les dents, la taula d'esperar és el primer que hauràs de pensar. Us volem explicar la importància d'un bon menjar. No n'hi ha prou de cuinar, cal saber-se cuidar. A l'esmorzar i al berenar de tot hi haurà llet, pa i fruita també. De peix i de carn, unes 4 racions per setmana és important. Llegums i cereals, verdura i ous, un parell de cops són ben normals. No oblidis això, que per estar ben sa és millor menjar variat. Us volem explicar la importància d'un bon menjar. No n'hi ha prou de cuinar, cal saber-se cuidar. Us volem explicar la importància d'un bon menjar. No n'hi ha prou de cuinar, cal saber-se cuidar. Si a una granja vols anar i ous frescos vols tastar bones truites segur que faràs. Recorda't de visitar les vaques i els vedells que donen llet per créixer més alt. No et deixis enganyar, menys dolços menjaràs, és millor un bon entrepà. No oblidis això, que per estar ben sa és millor menjar variat. Ja us hem explicat la importància d'un bon menjar.